El 8 de març es converteix cada any en una data per a reivindicar la importància de viure en una societat igualitària. Una reivindicació que ens porta a demanar que per cap motiu, ja siga de gènere, identitat o raça, una persona puga ser considerada inferior. Des de l'equip de GIRSA secundem amb determinació l'essència que té una data com el 8 de març. Així doncs, accentuem el paper de la dona en la nostra empresa i recordem a les pioneres que van fer possible que les distàncies s'hagin retallat en els últims anys, malgrat que encara queda molta feina per fer. Per a continuar fent passos en la visibilització d'aquesta legítima reivindicació per la igualtat de drets, des de GIRSA hem llançat una campanya per a destacar el paper de la dona dins de la nostra empresa. D'aquesta manera, cada dia de la setmana anirem presentant a les nostres treballadores destacant la importància del seu treball dins de l'engranatge de GIRSA. Des del Departament d'Administració, passant per l'equip de neteja fins a la presidència de GIRSA, el paper de la dona en la nostra empresa, igual que en la societat, és determinant. Per això, en una jornada com la d'avui, 8 de març, Dia Internacional de les Dones, seguim reclamant aquest paper per la igualtat.